El comitè organitzador del Campionat Europeu de Nacions de Dragon Boat que es farà a la ciutat de Banyoles del 31 d'agost al 4 de setembre calcula que l'esdeveniment tindrà un impacte econòmic de 800.000 euros per al territori gironí. El càlcul s'ha obtingut sumant les despeses en allotjaments, gastronomia, comerç, entre d'altres activitats que faran els assistents, segons la previsió del mateix comitè organitzador. En aquest sentit, a la prova hi competiran prop de 800 atletes seleccionats pels 10 països que hi participaran: Alemanya, Espanya, Gran Bretanya, Hongria, Itàlia, Noruega, República Txeca, Suècia, Xipre i Ucraïna com a convidada especial. Aquests esportistes s'hi sumaran els acompanyants, expositors i organització, de manera que en total es preveu una suma d'unes 1.500 persones. Els assistents s'allotjaran entre Banyoles, Girona i Lloret de Mar. Aquest campionat s'havia de celebrar inicialment a Kiev, però es va haver de cancel·lar pel conflicte bèl·lic que viu el país, i el Congrés de la Federació Europea de Dragon Boat va escollir Banyoles entre les ciutats que es van oferir per ser la seu alternativa de les competicions. Banyoles va acollir, recordem-ho, el primer festival de Dragon Boat a l'estat espanyol fa 10 anys. Paral·lelament a l'europeu, l'estany de Banyoles acollirà també un festival de Dragon Boat d'empreses, una jornada lúdico-esportiva que permetrà cohesionar els equips a través de la pràctica del Dragon Boat. Ja hi ha apuntades 15 tripulacions i les inscripcions restaran obertes fins pocs dies abans de la seva celebració. Durant la jornada, cada grup farà 3 regates de 200 metres. Això permetrà a les tripulacions millorar progressivament. Cada equip pot tenir un màxim de 20 persones, 16 palistes, un timbaler i 3 reserves. Durant l'esdeveniment també hi haurà una competició solidària d'equips formats només per dones que han estat afectades per càncer de mama. Hi prendran part 5 clubs de Suècia, Noruega i les ciutats de Barcelona, València i Sevilla. Una altra activitat serà la Fira del Drac, que es farà el dissabte 3 i el diumenge 4 de setembre al Parc de la Draga, i on conviuran, entre d'altres, expositors artesanals, comercials i food trucks. Aquesta fira comptarà amb actuacions musicals, culturals i activitats esportives i lúdiques, tant per adults com per infants.